Aquesta és la segona edició de la jornada de criminologia que organitzem conjuntament la Universitat Oberta de Catalunya i el Centre d'Estudis Jurídics. En aquest sentit, des del punt de vista del que és la Universitat Oberta, doncs hem d'agrair al Centre d'Estudis, per tant, que un cop més hagin manifestat doncs, la seva bona disposició a col·laborar en aquesta iniciativa que és en profit de les dues institucions, dels col·lectius als que les dues institucions prestem doncs, el nostre servei, en el camp de la formació, de la docència, entre d'altres. Bé, per al disseny del programa d'aquest any hem tingut en compte la sensibilitat social existent respecte a la conjuntura que està caracteritzada per una situació de crisi i, per tant, doncs, el tema de la crisi econòmica, com sabem, doncs, és un motiu de constant debat i ens havia semblat que, per què no, podíem portar el debat sobre les qüestions criminals a confluir amb aquesta conjuntura. I per tant, doncs, a través de diferents intervencions i amb la participació de diferents ponents, doncs, anirem posant elements per reflexionar sobre com la crisi econòmica condiciona l'evolució de la criminalitat, la política criminal, fenòmens com la por al delicte, les polítiques de seguretat, i en aquest sentit doncs, esperem que puguem oferir doncs, prou elements de reflexió, que és bàsicament doncs, el propòsit d'aquesta jornada. També des del punt de vista del programa de criminologia de la UOC doncs, oferia als estudiants del programa la possibilitat de tenir una trobada anual en la que doncs, puguin estar en un contacte presencial i per tant més directe amb altres estudiants, amb consultors o professors del propi grau de criminologia per a aquells que ho desitgin i que tinguin disponibilitat per poder assistir. I bé, per part meva, doncs, res més, només acabar desitjant que veient a l'entrada al hall de la Ciutat de la Justícia, que aquest any ens ha acollit, hi ha aquells versos del Salvador Espriu, de la Pell de Brau, que parlen de la inflor buida de les paraules. Doncs bé, només desitjar que el que avui farem aquí, com podem desitjar també respecte a moltes de les actuacions que es fan en aquest espai, en aquest Palau de la Justícia, doncs no caigui en aquesta inflor buida dels mots, sinó que puguem anar una mica més enllà i aportar realment doncs, més contingut, que de fet això és el que pretén la ciència i és el que pretenem respecte a la qüestió criminal, sobre la que tan sovint es tendeix a la inflor buida dels mots i a opinar des de les passions o des dels prejudicis, doncs aportar el coneixement científic que és el que ens correspon com a universitat. Moltes gràcies. Gràcies, professor Tamarit. Tot seguit intervindrà el professor Carrillo, director dels Estudis de Dret de la Universitat Oberta de Catalunya. Moltes gràcies. Bon dia a tots i totes. És per mi també un motiu de satisfacció el fet de poder comprovar i constatar l'èxit d'aquesta segona convocatòria de les jornades de criminologia que aquest any centra la seva atenció sobre la delinqüència i la política criminal en temps de crisi. I és també un motiu de satisfacció el fet de poder organitzar de nou aquestes jornades juntament amb el Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, aquí el director del qual doncs, agraeixo el seu interès i el seu suport en organitzar aquesta sessió. La jornada que avui ens reuneix aquí s'emmarca en l'activitat que des del setembre de l'any 2010 ve desenvolupant a la Universitat Oberta de Catalunya el programa de criminologia. Programa de criminologia que ha impulsat un grau que pretén desenvolupar i oferir una formació interdisciplinar en l'àmbit de la criminologia i doncs, també facilitar els coneixements i les capacitats necessàries per poder assessorar, avaluar i intervenir en els àmbits de la prevenció i la reacció al delicte. El grau de criminologia, que ha tingut molt bona acollida en els diferents semestres que s'ha vingut oferint,
pretén doncs, oferir una formació a tots aquells professionals en l'àmbit de la criminologia que per motius laborals o personals no poden accedir a la formació universitària o ho han de fer a un cost molt elevat. I per tant, des de la Universitat Oberta de Catalunya, amb el nostre model de formació no presencial, doncs, volem i pretenem oferir una oferta professionalitzadora en aquest àmbit. Un programa de criminologia que el que persegueix és formar criminòlegs que siguin capaços d'aprendre de forma autònoma, en entorns interdisciplinars, que siguin capaços de treballar en equip i també doncs, que siguin capaços d'oferir una activitat professional en la qual doncs, l'argumentació, la negociació, la resolució de conflictes siguin els eixos vertebradors de la seva activitat. Però és una activitat i un programa que d'una banda té una vocació de ser propera a la realitat professional i a la realitat social a la qual s'enfronten els criminòlegs en la seva activitat professional, però que no vol deixar de banda també la reflexió acadèmica i la recerca. I precisament l'activitat que avui ens reunim aquí és una manifestació clara d'aquesta, d'una banda, activitat de recerca que s'impulsa des del programa de criminologia de la Universitat Oberta de Catalunya i també de la vocació de difondre els resultats de la recerca que venim impulsant. El programa de criminologia de la UOC s'emmarca a més en l'activitat que venim desenvolupant des dels estudis de dret i ciència política de la mateixa universitat. Estudis que van ser pioners l'any 2008 a la posada en marxa del primer grau en dret adaptat a l'espai europeu d'educació superior i que després ha continuat impulsant nous programes com el programa d'anàlisi política o en un futur proper el nou màster universitari en advocacia adaptat a les necessitats dels professionals per la seva col·legiació d'acord amb la legislació vigent. A més d'aquests programes formatius, des dels estudis de dret i ciència política, venim desenvolupant una intensa activitat de recerca sobre les transformacions del dret i la política i la criminologia a la societat de la informació. Aquesta activitat de recerca que dona fruit a nombrosos resultats que es difonen i es publiquen en diferents àmbits acadèmics, també té una manifestació en diferents activitats que organitzem anualment i en particular m'agradaria referir-me al Congrés Internet Dret i Política que el mes de juliol organitzem cada any i aquest any 2012 sota l'etiqueta de l'entreteniment en línia o també la revista Internet Dret i Política, una revista electrònica que publiquem semestralment en la que doncs, també donem difusió als resultats de la nostra activitat de recerca i que els convido a tots a visitar. Per tant, aquests elements que serien professionalització, activitat de recerca, però també vocació i orientació a la realitat professional són els que caracteritzen l'activitat que impulsem tant des del programa de criminologia de la UOC com des dels estudis de dret i ciència política de la mateixa universitat, però que també, com els explicava fa un moment el professor Tamarit, defineixen són els trets definidors d'aquesta jornada que confio que sigui del seu interès. Ja per acabar, doncs, simplement agrair-los a tots i totes el seu interès per assistir a aquesta jornada. Confio en que les seves expectatives es vegin satisfetes al llarg del dia d'avui i doncs, reiterar el meu agraïment al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada i també al Departament de Justícia per haver confiat de nou en nosaltres, amb els Estudis de Dret i Ciència Política, per impulsar aquesta jornada. Moltes gràcies, professor Cerrillo. Soc el Xavier Hernández, el director del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia. Disculpeu-me si us tracto de tu i no pas de vos, de vostès. Molts de vosaltres sou amics i companys i aquells que no ho sou, espero que ocasions com aquesta em permetin gaudir de la vostra companyia i de la vostra amistat. Per tant, utilitzaré el vosaltres i el tu. Primer de tot, una salutació molt especial de la consellera. Ahir em va dir que ella no podia venir, però que portés la seva salutació, la seva benvinguda i el seu desig d'èxit. El Centre d'Estudis hi participa en aquestes jornades amb molta, molta il·lusió. Des de que va néixer, allà als finals de l'any 83, encara que ara ja es porta jo, però de fet el Centre d'Estudis va començar aproximadament al setembre-octubre del 1983, sota l'emparament del conseller Bassols, de la Núria de Gispert, ara presidenta del Parlament, i d'una forma molt especial de la professora Esther Jiménez Salinas, va tenir una orientació no exclusiva, però molt clara, a tot allò que fa el dret penal, la penologia
la ciència penitenciària i la criminologia. Varen ser pioners perquè així era la voluntat dels seus creadors i dels seus operadors en matèria d'investigació i de creació legislativa, amb projectes relatius en matèria de menors, i varen ser pioners també des d'un punt de vista d'il·luminar, de que ens ajudessin a il·luminar tot el que era l'acció penitenciària. El professor Santiago Redondo, que està aquí, és un testimoni fidel de com des del bon principi varen tenir no només la col·laboració, sinó el recolzament total i absolut del centre d'estudis per caminar en aquest món tan difícil, tan complicat, encara més quan sortien per dir-ho del franquisme, d'aplicar una normativa penitenciària respectuosa amb els drets humans i orientada a la reeducació i rehabilitació dels condemnats. A mi em complau moltíssim, no només aquí amb vosaltres una estona, podria estar tot el temps, sinó el que podríem dir els trets essencials de la jornada d'avui. Parlem de delinqüència, és un fenomen que està a tot arreu i que està també entre nosaltres i per tant tot el que sigui reflexió, anàlisi, ponderat profund sobre aquest tema és un tema que afecta de forma important a un doble univers. Un, aquell que és el principal de l'acció política, que és el conjunt de la ciutadania, la societat en el seu conjunt, que en principi és la principal obligació de l'atenció de l'acció política entesa en majúscules, el servei a l'interès general, i també l'enteniment i el respecte a persones que havent incomplert de forma greu les normes penals i, per tant, ser objecte d'aquesta qualificació de delinqüent, no en dubtar mai que són persones i que, per tant, qualsevol actuació davant d'elles o front elles des d'un punt de vista de la perspectiva de la defensa de l'interès general de la seguretat no pot oblidar mai per raons morals, no només per raons legals, que ens trobem amb persones que, com a tal persones, tenen uns drets més enllà de qualsevol tipus de pragmatisme. D'aquí, si em permeteu una reflexió molt lleugera i molt ràpida, la nostra oposició frontal a nivell europeu a la pena de mort. No ens serveix el pragmatisme, i perdoneu la brutalitat de la frase, de que aquells que són condemnats a mort no reincideixen mai. Seria la màxima raó del pragmatisme. Per tant, l'aplicació de les normes penals, la definició de les normes penals, l'aplicació pràctica en l'execució penal, no pot oblidar mai de que hi ha, com es diu ara, unes línies vermelles que no es poden definir des d'un punt de vista del pragmatisme de la defensa social, sinó que sense pèrdua d'aquest interès general, d'aquest pragmatisme de la defensa de la societat, no es poden traspassar per raons morals que d'altra banda han de ser reflectides en la llei. Això ens portarà a com en aquesta espècie de contraoposició d'interessos i de valors a preservar, com fer una política criminal concreta que està incardinada en una política de seguretat. Sempre és un interrogant i sempre és una qüestió sense resoldre, en el que el caminar ens va descobrir camins, de vegades equivocats, i sempre incerts en part. Així que és bo que conjuntament des de la universitat i des del centre d'estudis i sobretot des dels professionals que hi treballen cada dia en aquesta qüestió, reflexionem conjuntament per revisar els camins que estem portant i tractar d'endevinar rectificacions o fonamentacions d'aquest camí. I encara ens queda, penso jo, una qüestió important, que és el tema de l'entorn, del moment actual, del context, de la crisi, i com aquestes realitats i aquestes polítiques han de veure's afectades per la realitat de la crisi. De vegades aquesta afectació ens planteja interrogants i ens planteja sorpreses. Suposo que després el professor Santiago Redondo entrarà, òbviament, amb molt més coneixement i amb molta més profunditat que jo. Però a mi no em deixa de plantejar algunes preguntes el per què en una situació de crisi que a casa nostra va començar de forma forta el 2008, resulta que el nombre de delictes ha disminuït i que posem per cas el 2011 a Catalunya es van cometre, segons els registres, 14.000 delictes menys que l'anterior. Però també es diu coses molt curioses, que malgrat aquesta disminució,
quan parlem de les, no sé, estirades, tirones, no sé com es diu tirones en català, les estirades, pues, parlant d'això, l'increment va ser d'un 28%. I quan parlem de robatoris en les empreses, l'increment ha estat d'un 50%. Pot ser, com deia el director de la policia de Catalunya, reneix per la força de la crisi una delinqüència ocasional molt lligada a l'obtenció immediata de valors econòmics, del bolso que m'emporto o d'aquell coure que puc agafar i puc vendre ràpidament o aquell aparell de ràdio que puc vendre ràpidament. Per tant, ahí tenim com la crisi apunta a certes coses que hem de mirar des d'un punt de vista de les polítiques de seguretat i des d'un punt de vista de les polítiques criminals. Bueno, de tot això parlarem, de tot això caminarem, i és bo trobar algunes solucions i és bo també posar sobre la taula alguns interrogants. Tot no podrem resoldre, però posar interrogants sobre la taula és el primer camí per poder-los resoldre el dia de demà. Torno al principi. Una gran satisfacció meva personal per aquesta jornada, una gran satisfacció i un gran compromís del Centre d'Estudis, i allò que jo pugui prometre coses, el compromís també de que, malgrat la crisi, espero i confio que serem capaços de fer una tercera jornada de criminologia. Benvinguts, moltes gràcies i molt d'èxit.